El barri residencial Sant Joan ha celebrat entre els dies 13 i 15 de setembre la seva festa gran. Els carrers del barri han estat l'escenari de gran quantitat d'activitats, on la participació del veïnat ha estat clau. Activitats esportives i propostes de caire més lúdic han donat forma a un programa festiu que ha tingut alternatives per a totes les edats i per a tots els gustos. Bueno, perquè això atrau molt a la gent, la botifarra és... li agrada a tothom i, bueno, i a la gent que està per aquí, que estan fent esport i tot això, que normalment no porten entrepà ni res, pues els hi va molt bé a la canalla, a la gent jove, i, bueno, i jo crec que s'apunta, en realitat s'apunta tota la gent del barri i tots els que estem per aquí. Bueno, normalment amb 300 fèiem, el que passa que com que cada vegada ve més gent, pues aquest any hem comprat 350 més. Hem estat fent un torneig 3x3 des de 9 del matí fins a ara, no sé, de 12 són, més o menys. Ara menjar una mica de botifarra, perquè fan l'associació de veïns aquí una barbacoa, en la qual fan botifarra, coca-cola per tots els veïns. Bueno, nosaltres hem anat a jugar a pàdel, allà baix, al poliesportiu, i, bueno, i ja està, ja hem vingut aquí a fer la botifarrada. Bueno, hem vingut aquí a menjar botifarra per donar, sí, per agafar forces, i després aquesta tarda anirem a la xocolatada. L'esport és també un element destacat durant la celebració de les festes del barri residencial Sant Joan. Futbol sala, pàdel, tenis taula, bàsquet o fins i tot un curiós campionat de futbol amb botons. Una activitat que cada cop té més adeptes i que a poc es va organitzant i extenent pel territori. Bueno, és un joc didàctic, està basat en el futbol, és un joc de taula, es poden jugar a les cases i bueno, el joc té molt bona acollida entre els nanos, els agrada molt. És molt fàcil d'aprendre i de seguida aconsegueixen resultats, marquen gols, els agrada molt en general. Els comerciants de residencial Sant Joan han volgut aprofitar de nou l'ocasió per sortir al carrer i recordar als veïns l'oferta comercial que tenen només sortint de casa. La segona edició de la Fira Comercial els ha tornat a servir de gran aparador. Y bueno, dar un poco el máximo servicio al barrio, que por desgracia pues es un barrio que tiene 20 años, pero no hay un comercio demasiado activo. Y sin embargo, pues bueno, cuando te implantas en el barrio, pues tiene su clientela, una clientela fiel, muy fija, que incluso pues se crean amistades y la verdad es que es muy bonito, porque es como vivir en un pequeño pueblo de alguna forma, un poco diferente a lo que hoy en día pues se ofrece más en un centro comercial. I com no, les activitats infantils van ser punt destacat i molt esperat per als nens i les nenes. Jocs de taula, ludoteca, xocolatada, animacions... Sempre els més petits s'ho passen d'allò més bé a la festa del seu barri. Infants i pares, grans i petits, tothom va aprofitar per fer una mica més de barri durant la celebració de les festes de residencial Sant Joan. Bueno, hemos bajado desde el día que empezamos y empezamos toda la semana con el fútbol, con los niños, han estado jugando, se han apuntado todos los partidos de fútbol. Bueno, claro, más que nada para relacionarte con los vecinos, que a veces te cruzas por la escalera del hola y adiós, y ahora pues eso, es la manera de estar ahí pues un poco todos juntos y participando todos. Després hi ha el sopar popular, que es fa cada any aquí a la pista, que bueno, llavors ja juntem tot el barri. I sempre també et trobes gent, com és un barri en moviment, també et trobes gent nova que participa i veus també com creixen els nanos en aquest barri, que tots els hem conegut de petits i ara tots són ja adolescents. Pues bueno, llevo muy poquito tiempo en este barrio, llevo desde febrero de este año y la verdad que estamos encantados de estar aquí. Es un barrio pues es muy tranquilo, y estamos encantados todos. Yo tengo 5 hijos y bueno, lo que más me gusta es poder bajar con ellos, con uno de 9 años, otro de 3 y otro de 2, porque ellos bueno, disfrutan mucho. Han colaborado en los juegos, en los talleres, ahora en la chocolatada y bueno, pues estamos pasando una tarde muy buena.